Si avui existeix una esquerra independentista organitzada, hi ha un nom que és imprescindible: Eva Serra. Us sona, oi, la proclama Visca la Terra? O els actes commemoratius de l'11 de setembre al Fossa de les Moreres? Doncs ella n'és una de les recuperadores. Militant independentista i historiadora, compromesa fins als seus darrers dies. El PSOE era necessari per modernitzar l'independentisme. Va néixer a Barcelona l'any 1942, en una família profundament compromesa amb la cultura catalana. Ben aviat va entendre que estudiar història no era només explicar el passat, sinó també recuperar la memòria política d'un país. Es va especialitzar en la Catalunya dels segles XVI i XVII. Va dedicar dècades a estudiar les Corts catalanes, la Generalitat històrica i la Revolució de 1640. Als arxius va demostrar amb documentació que Catalunya havia estat un país amb institucions, constitucions i sobirania pròpies. Però Eva Serra no va separar mai la recerca del compromís polític. Durant els últims anys del franquisme va militar al Front Nacional de Catalunya. El 1968 va entrar al PSAN, convençuda que l'alliberament nacional només tenia sentit si anava vinculat amb una transformació social. Quan el partit es va dividir el 1974, va passar a formar part del PSAN Provisional, una organització clau en el desenvolupament de l'independentisme socialista, que acabaria donant lloc a independentistes dels països catalans, a l'IPC. La visió del PSAN Provisional no és fer pactes de les coses que existeixen, a veure com ho continuem, sinó que és crear una cosa nova. Aquella militància significava viure sota vigilància constant. Va passar temporades a la Catalunya Nord, va actuar en la clandestinitat i va contribuir a mantenir viva una organització perseguida en plena transició. Entre 1977 i 1982 va ser detinguda diverses vegades, des de per portar una pancarta que posava independència al 1982 a acusada de col·laborar amb ETA al 1977 i 1980 i de vinculació amb Terra Lliure al 1981. Durant aquelles detencions, tant ella com la seva germana Blanca van ser torturades, incomunicades i vexades, com tants d'altres independentistes. La repressió, però, no la va apartar de la lluita. Va participar en els comitès de solidaritat amb els patriotes catalans, defensant els presos independentistes i denunciant la repressió. També va contribuir a impulsar el Moviment de Defensa de la Terra, una organització que va esdevenir el principal espai unitari de l'esquerra independentista dels anys 80. Una organització que va esdevenir el principal espai unitari de l'esquerra independentista dels anys 80, a través de l'Assemblea Unitària per l'Autodeterminació i de l'Assemblea d'Unitat Popular, mantenint viu un projecte polític que anys més tard trobaria noves expressions en el municipalisme independentista. Malgrat tot, va continuar investigant, escrivint i ensenyant fins als últims dies de la seva vida. Perquè tenia una convicció molt clara: la història no és només una disciplina acadèmica, és una eina perquè un poble entengui qui és i decideixi què vol ser. Per això hi ha qui fa història, com ella quan afirmava: és una constant de la història de Catalunya que la ruptura amb l'Estat democratitza les lleis i fa prevaler la justícia social. El seu llegat no és només el d'una historiadora excepcional. És